Aquesta hi haurà marro. Marro eròtic. Entra el seu marit amb un vernós que fa pena. Se sent també una criatura que plora. Punt, i ja veurem què passa. Si m'has deixat ben xopa, si és que ets un bàrbar, un tros d'home dels que ja no en queden. Sí, esclar, ara faig el torn del matins, però per tu estaré disponible a les 24 hores del dia. Salvaje, guerrero navajoe. Sí, tu només has de dir que es posin amb mi i ja està. Pren nota, em dic Àgata, amb H. No, la. Al principi va entre la T i la. Això, el pròxim dia que trobis encara la farem més grossa que avui. Ai. Però no li diguis a la recepcionista que hem tingut aquesta conversa fora de servei. És que ens tenen prohibit intimar amb els clients. Però tu m'has agradat tant. Oh, fins la propera. Adéu. Tònia! Ja estic, dona Lorena. I no diguis Antònia. Com vols que et digui? Doncs Antonina, així, amb accent italià. Ai, quina poca imaginació que tens. Ai, és hora de menjar, reina? El seu estómac és puntual com un rellotge. Però primer l'haig de canviar, que va tot de xopa. Estava ben adormit i m'ha ben despertat. I això que només té 4 mesos. T'has d'acostumar a aixecar-te més aviat i d'anar més d'hora, Que avui comences a les 6, I aquests auriculars? T'agrada? És un telèfon. El vaig veure en una revista i el vaig encarregar. Me l'ha portat aquest matí mentre dormia. Funciona bé, però s'ha d'aguantar un xic amb el dit. Amb qui parlava? A tu què et sembla? Amb un client. Ara també ho fas als matins? Ho fas, ho dius com si fos un pecat. Això que faig se'n diu treballar, Estic treballant, que et quedi clar. Mira, els bars tenen clients que prenen cafè, a les papereries, clients que van a comprar sobres, a les bugaderies, clients que porten els vestits a rentar. I jo? Jo tinc un altre tipus de client. Abans només ho feies a les tardes, mentre jo era a la feina. Doncs ara també ho faig als matins. Ja em truca molta més gent. La gent aprofita i truca des de la feina perquè així els surt de franc. Treballant al mateix guanyo el doble. I trec aquest pitjós bernús, que vindran els nens a dinar i estàs fet un cromo. Que no vinen a l'escola. I a vaga de mestres.
Els he deixat amb la veïna, li he dit que havies de dormir. Em costa molt dormir al matí. I no m'agrada la feina de vigilant jurat. El dia que hagi de tenir algú, no sé pas com ho faré. No et queixis, home! Almenys ara estàs assegut darrere un mostrador. I no com a la fàbrica, tot el dia recargolant cargols amb les mans i les granotes, ben brutes i plenes de grassa, i jo vinc a fregar. T'has de conformar amb el que tens, que és molt millor. I què canviarà aquesta nena, marranota? I què li posarà uns bolquers nets i unes calcetes amb puntetes i un vestit ben bonic, perquè sembli una princeseta. Sí, claro que estoy preparada. Pásamela. ¿Qué preferencias te ha pedido? Ajá. Ah, bien, de acuerdo. Hola, estimat. Soc l'Àgata. Faré realitat tots els teus somnis. Vull que sàpigues com vaig vestida. Porto un picardia transparent d'encaix vermell. I a sobre he passat unes calcetes també vermelles amb una cremallera que s'obre i es tanca per darrere. Ja saps per què? Ai, pillín, sí, baixa amb la cremallera. Baixa-la així, mica més. Baixa-la d'una vegada. Així, fins al final, sí. Ai, sí, ja t'has posat calent, ja estàs calent. Ai, pobre, doncs poneu-la dins meu, ferina humana. Oh, vinga. No ploris més, Maribel, que t'estàs... Ja t'he dit que treballar al petit ja és una ganga. No sé què li passa, això. No funciona gaire bé. No m'agrada que contestis al telèfon davant de la Maribel. Però no li diguis Maribel, Per què? perquè es diu Isabella. Així, amb accent italià. Oh, que bon romàntic que ets. I treu-te aquest cornus, que no sé pas què sembles. No fa falta que treballis als matins. I tampoc fa falta que treballis. I molt menys que treballis això. Precisament em vaig canviar el torn de nit pel sol. Són 12 hores seguides i guanyo tot. No n'hi ha prou. Et dic que no n'hi ha prou. Vam parlar l'última vegada que vam discutir. No deixaré la meva feina, ens fa falta el meu sou. Oh, i aquesta té una maneta molt gran. Espera't, no siguis impacient, que vaig a treure la neta primer. Sí, però, Cari, jo no vull que continuem sent els més nerdosos de la família, treballant des de casa, ocupar-me de la nena, de la cuina, de la neteja i fins i tot de tu. A més, quina mare deixaria el seu bebè recent nascut en unes mans desconegudes? Per cert, per què no m'arregles el telèfon, tu que ets tan manetes i tan intel·ligent? Però, Cari, arregla'm el telèfon i no tornem a discutir per culpa de la meva feina, veritat? I els morrons, bé que no ens cal posar. Vinga, anem allí. Deixa'm estar, home! Veus que la nena està menjant? Quan en Jonathan i en Christian eren petits, ho feien fins al final. A tu t'agradava fer-ho. Deies, la família al complet. Però que no veus que puc quedar-me embarassada? Si ja passen els 40 anys, pensa que conceptiu. Sí, però no sé si funciona. Mira, les revistes diuen que de vegades fallen. Estigues quiet, home, les mans quietes d'una vegada. Oh. No, t'ho deia el papa. Només una mà, així. 4 fills, on s'has vist? No tenim diners ni per mantenir-ne 3 i ara que ens comença a anar una mica més bé, apa, una altra vegada engardats. Va, fuig, vés. Que em vas? Dic que me n'anem. No, però sense arreglar-me el telèfon. Dic que me n'anem. Va, Cari, porfa, arregla'm el telèfon. Tu ets tan intel·ligent, ajuda la teva doneta, va. Cari. I quan et vestiràs d'una vegada i et trauràs aquest itxós vermut? No et fa vergonya anar així, que sempre
Ven, pásame. Hola, Ferran. Hola. T'hi plena bengala? Estic amb les urpes per a vegades. Sí, fa molta calor. He anat a la nevera, he agafat un glaçó i me l'estic passant per tot el cos. Sí. Ara pujo per la cuixa i vaig pujant amunt. I ara que arribo els pits i els morrons se me posen tiesos i coixón. Sí, agafaré un taxi i vindré a casa teva amb les urpes a punt. Sí, me batonejaràs quan me vegis a la porta, me l'abraçaràs, me faràs teva, tota teva. Calla, Maribel. Ja t'he dit que treballar al matí és molt millor. Mira, ara mentre tu dormies he atès 9 trucades. 9 trucades? I amb aquestes 3 són 12. 12 serveis sense sortir de casa. Ai, hem d'acabar de dinar, senyoreta, eh? Espera. Que no cal que m'arrimbis el telèfon. Ja l'he arreglat jo. Mira, s'havia de tocar un botó i ja estava clar. Ara podré continuar donant de mamar a l'Isabel·la sense perdre cap servei. Vinga, anem al llit una estona abans que vingui. Però deixa'm estar una vegada, home, les mans quietes, fuig! Home! No, Marta, no, xucla, Marta, xucla. Però escolta, hauríem de fer una prova de volum. O sigui, mira, truca'm des del teu mòbil i farem una prova a veure si haig de parlar més fluix o més alt, que no ho sé. I tu, si de dorms, la mama continua treballant, eh? Així. Sí, mentre busques el telèfon, ja l'aniré fent jo soleta la prova. Hola? Boca amb el teu penis. Què vols que et faci? Com carai? Un fenici? Una bona llepadeta, Vols que me'n passi el teu semen angelical? No m'agrada que treballis abans de la Maria. I Què penses fer-ho davant del fred? esclar, ara són amb la veïna. A més, a la tele i a internet veuen coses molt pitjors. I també cuinaràs mentre... Sí, també cuinaré mentre treballo i podré arreglar la casa. Mira, un altre avantatge d'aquest telèfon, ja veus. I jo m'haurà de passar un rostit que tu hauràs fet mentre cridaries un paio que t'empassaves el seu sang. Per l'amor de Déu! Pensava que això ja havia quedat clar. Aquesta discussió és absurda i necessària. Entre tu i jo hi ha d'haver una bona harmonia, oi, Cari? Va, per què no em truques des del teu mòbil? No, surts l'estirar les cames. Què dius que què? Que surto a estirar les cames. Molt bé, quin caràcter! Marxa, doncs, ja ho farem més tard, la prova de so. Mira, i així et trauràs aquest ditxós bernús. Si arriben els nens i et veuen vestit així, quin exemple amb els teus fills, quin exemple! Ja estàs, reina, ja estàs tipa, maca. Bé, així. I ja la faré jo sola, la prova de so. Vinga. Hola, provant. Oh, quina veu més profunda que et surt del cartell a cartenoide. Amb aquesta veu segur que tens una pistola com un camió de mercaderies. Què dic com un camió? Com l'AVE que va de Girona a París. Oh, vols que et llepi la punta de la fava, de la salvaje? Thank you.
If I